Espero que hagin quedat contents del menjar, coronel. La seva dona és una gran cuinera, René. Fa un conill que té gust de pollastre. Però és que era pollastre, Herr Coronel. El conill, com vostè ja deu saber, no té l'osset de la fortuna. L'osset de la fortuna? Oh, podem formular un desig. Una mica més de vi. No, que ja hem gastat massa avui. Aquest va a compte de la casa. Oh, gràcies. Au, va, Hans, formuli un desig. Desitjo poder tornar a veure la meva dona i els nens ben aviat. Oh, però no és en veu alta que l'ha de formular, estúpid. Ja ho has espatllat Ho tot. sento molt, coronel. René, ara vostè, formuli un desig. Oh, és un detall que m'honora, coronel. Només el petitó, home. Ha guanyat. Miri, ja se'l pot quedar el meu desig, coronel. De què es tractava? No es pot dir, no s'hi val. Sí, senyor, quan s'ha acabat sí que es pot dir. Què era? Oh, doncs he demanat que aquesta terrible guerra s'acabi ben aviat. Però quin cantó ha desitjat que guanyi? El seu, naturalment, Herr Coronel. D'això em dic pensar amb el cap. Herr Coronel, no sé si em permetria que abusés de la seva amabilitat. Miri, se m'està acabant la mantega. Si me'n pogués proporcionar un paquet de res, només per poder anar tirant. Esclar que sí, Hans, prenguin nota. Alguna cosa més? I una micarrona de sucre. Naturalment. I 5 litres de petroli serien d'allò més ben rebuts. Això ja serà més difícil, no donen per tant les existències del magatzem. L'habitació 6 a la seva disposició, coronel, com de costum. I, per cert, una de les meves nenes preguntava per vostè ara fa un moment. Quina era? La Ivet. 5 litres. Amb tots els respectes, coronel, la Ivet són 10 litres. I l'expulsador de ploma també hi entra? Naturalment. 10 litres, 10 Hans. litres. L'habitació 6 per 10 litres, 6 per mi, 4 per tu. Altre cop, el numeret de l'API i el casc de l'aviador? No, l'expulsador. Però fes entrar el deixatador d'ous, veiem si cau una mica de benzina, també. Hi ha algú que et demana dins el despatx. Qui és? És una dona amb una pistola. Com? No va pas amb un cotxet per casualitat? No, però va amb 2 homes. A veure què vol. René, Què? René, no voldria que agafessis un mal concepte de mi, sents? Això ho faig per la meva pobra mare viuda, que necessita el petroli. Té molt fred als peus. Però no vull que ella ho sàpiga mai com l'aconsegueixo. M'ho promets? Ivet, el teu secret quedarà entre nosaltres dos. I el capità i el coronel. I el pianista i la meva dona. I el de la ferreteria de la rue de Grenoble. I com ho sap, el de la ferreteria? En subministra els expulsadors i els deixatadors d'ous.